Les altes a pacients amb coronavirus en la Comunitat Valenciana ascendixen ja a 13.105 persones. Des de l'última actualització s'han registrat 113 noves altes. El nombre de persones ingressades per la malaltia als hospitals valencians ha descendit un 10% en les últimes 24 hores i se situa en estos moments en 137 persones, 77 a la província de València, d'elles 5 en UCI. Quant a casos positius nous, des de l'actualització d'aquest dilluns, s'han detectat 10 casos a través de PCR, que eleven a 11.342 el total de positius des que va començar la pandèmia. En estos moments queden actius 2.424 casos, un 14,2% de tots els detectats des de l'inici de la pandèmia. El nombre d'altes de professionals de la sanitat és de 2.239 i el total de positius en professionals en estos moments és de 506. S'han notificat dos noves defuncions per coronavirus, per la qual cosa el total ascendeix a 1.450 persones. El nombre total de proves dutes a terme per a la detecció de la Covid-19 han sigut 368.529, de les quals 258.512 han sigut a través de PCR i 110.017 a través de test ràpid.